El demà matí, a punta de dia, en llevar-se en clau trobar la porta foranença. Pensant que se l'havien deixada per descuit el dia abans, prengué el seu fato i se n'anava a treballar. En tornar a migdia, la Quitèria li digué que el bordegassot era fora de casa, que se'ls havia esmunyit no sabien quan ni com, ni que no l'havien vist en tot el matí. La mare vacil·là i se'n deu haver endut el pa sencer que hi havia a la lleixa, perquè també l'he trobat a mancar. Els 10 minuts dels cants de la Rambla anunciaren al pare sa arribada. Però què era aquella faroneta com de carronya consumida que sobtava els seus narius? A mitja ensumada, un tou de mataguer s'agità i la fera boté al seu davant. L'esglai li fongué a flor de llavi el crit. És ell, no en té cap dubte. No el veu, però percep, molt més intensa que al matí, la bafarada agra de vi negre, de tabac recremat, d'immundícia, i li crema el cervell, com una espurna elèctrica, la recordança d'aquella pobra criadeta que jurava i rejurava que era innocenta, que no tenia festejador, que li havia eixit de trascantó un desconegut i una altra recordança, més dolorosa encara, la de la mort, tan jove, de la mare, colpida d'una malura misteriosa i inexplicable per a tothom del mas, però revelada secretament, abans de finar, a la tia de Soriola. Això li encomanà una energia terrible per a fugir del perill, però abans de que pogués intentar res, una massa de plom li cau al damunt, la tomba d'esquena i mal de ferotjament per subjectar-li els braços i tapar-li la boca. Ella es redreça com una serpent pessigada per la dalla, s'agarbona amb ell i abraçats, encolats l'un a l'altre, van a torbellons, tan aviat sobre, tan aviat sota ell com ella. La pubilla sent que aquell home no és fort i que un esforç suprem podria salvar-la. I mossega, esgarrapa, perneja follament. Quan menys ho espera, sent un aüc ofegat i l'argolla de ferro que li esclafa les costelles s'afluixa imperceptiblement. D'una reblinclada violenta aconsegueix donar un altre tronc i cavalcar damunt del monstre. L'hom l'estreta dels seus braços i escomejant-li amb ràbia sobre el rostre. Bacó, més que bacó, pagar la dona. Si la toques mai més amb un caire d'ungla, t'estripo de dalt a baix, com hi ha Déu al cel. Si la toques mai més amb un caire d'ungla, t'estripo de dalt a baix, com hi ha Déu al cel. Sota la vela d'un camp de bohemis, en un camp de les foranies de la ciutat. De menut, mal coberta la gràcil nuesa d'Angeló amb unes pallaringues d'estofa llorda, feu ampla coneixença amb el fred i la gana, els cops i la mangia de la misèria. Corregué moltes llengües de camí a peu descalç i esmorzar mengint, repetint a tall de bugiot ensinistrat, facècies i tremoies que els grans li ensenyaven per entabanar els mortals de bona fe i fer-los esquitxar els cèntims que els calien per a vi cada dia i per a pa dia per altre. Entorbadora promiscuitat d'edats i sexes amb els seus semblants i en fraternal connivència amb bèsties inferiors de tota mena, lliure l'instint en un ambient propici a tots els vicis i degeneracions, però lliure també en l'amplada dels horitzons, l'esguard covejós d'infinit i el cor assedegat d'aigües fresques i clares, arrossegar infectament la seva infància pels entorns del gran nucli. Al cap dels anys, molts anys, un dia, la claror del sol, que li queia al damunt mateix que una dutxa d'aigua bullenta, li acoloria suaument la pell rebellida d'home feble i mal menjat, i saltant-li de costella a costella,
li ratllava d'ombres travesseres com regues d'una teulada, les magrícies del pit esquelètic donant-li estranyes aparences de majestat romànica. Aquella mateixa claror, destriada en brins imperceptibles, semblava infiltrar-s'hi pels foradets de la closca i il·luminar vagament amb terboleses ignotes de grota submarina les pregoneses fins aleshores enterament fosques de son cervell.